Fa temps que intento fer servir el català a les converses del dia a dia sense canviar el castellà, però he d'admetre que alguna vegada mantenir-me en català em fa sentir incòmode. La qüestió és que això també li passa a altres persones i per això vull que aquest vídeo arribi al màxim de catalanoparlants possible. Sabem que parlar en català a Catalunya hauria de ser una cosa absolutament normal, però llavors, per què de vegades ens sentim incòmodes mantenint el català? A octubre hem trobat algunes respostes i alguna solució. Comencem. Els parlants de llengües minoritzades com el català sovint pateixen un trastorn psicològic conegut com a estrès lingüístic. La psicòloga valenciana Gemma Sanginés explica que aquest trastorn és una ansietat en les interaccions lingüístiques com a conseqüència directa de l'elecció sistemàtica de la llengua en cada contacte lingüístic. Aquesta ansietat porta els parlants de català a canviar el castellà de forma massiva. Aquest procés es denomina submissió lingüística. Segons Sanginés, la submissió lingüística es retroalimenta d'una idea de fons. Els drets dels altres són més importants que els propis. En totes les comunitats de parlants de llengües minoritzades hi ha la creença profunda de la mala educació pel fet d'exercir el dret d'expressar-se en la llengua pròpia. Durant moltes generacions se'ns ha inculcat que davant d'un parlant de castellà cal canviar el castellà. La història pesa. Està clar que el 1715, davant les tropes de Felip V, el més aconsellable per a un català era canviar el castellà. Està clar que el 1939, davant els soldats de Franco, el més aconsellable per a un català era canviar el castellà. Avui, el 2022, davant un control de la Guàrdia Civil, el més còmode és canviar el castellà. Després de dècades d'imposició, avui més del 60% dels catalanoparlants canvia el castellà de manera gairebé automàtica. La perversió del procés és tan bèstia que fins i tot ens diuen que resistir-se a la imposició és mala educació. Cayetana Álvarez de Toledo, bon dia, buenos días. Muy buenos días. Com vol que parlem, en català o en castellà? Pues preferiría en castellano. S'enfadarà si li parlo en català? Enfadarme no, pero le agradecería por cordialidad que me hablara en castellano. Val. Per tant, seria mala educació si continués en català? Pues si yo le pidiera, por favor, comuniquémonos en la lengua común, sería un gesto muy poco cordial. Val. No, jo ho farem, jo crec que ho podem fer en castellà perfectament, com ho hem fet sempre, entre altres coses, perquè ho sàpiga Cayetana Álvarez de Toledo i els oients, perdó, al programa i a la ràdio tenim des de tertulians que només parlen en castellà fins a entrevistats que parlen en anglès, que parlen en castellà, que parlen en català i no tenim cap tipus de problema. La perversió és tan bèstia que molts de nosaltres ens ho hem acabat creient. Sembla que només tenim dues opcions, o canviar el castellà o parlar en català sentint-se malament per ser una mala educada. Per sort, però, hi ha una tercera opció, l'assertivitat lingüística. Sanginés la defineix així. L'assertivitat lingüística és l'expressió en la llengua pròpia sense amenaces ni coaccions i sentint-se còmode. Molt bé, però com es fa això? La Gemma Sanginés proposa, per començar, entendre en profunditat com funciona la conducta de submissió lingüística dels catalanoparlants. Atenció! Existeix una norma que es diu Norma de Convergència al Castellà, que és la responsable que els catalanoparlants canviïn massivament el castellà. Segons Sanginés, aquesta norma funciona amb una estructura de 6 capes. La primera capa és la de passar-se al castellà abans fins i tot de la primera paraula. Davant una persona amb trets asiàtics, de pell fosca o de cabells molt rossos, molts catalanoparlants assumeixen que no els entendrà en català. El nostre company Albano ens explica una anècdota sobre això. La botiga de Què viure del meu barri la porta un noi que és del Punjab, però fa molts anys que viu a Catalunya i parla un català perfecte. Doncs resulta que un dia estàvem ell, jo i un noi que crec que és del Senegal, que també parla català, estàvem tots tres parlant català i de cop per la porta entra un senyor amb un accent molt català, pregunta, perdona, ¿te queda pan? El noi del Punjab li contesta, no, lo siento, se ha acabado, i quan aquesta persona marxa, nosaltres tres podem tornar a parlar en català. Sembla un acudit de l'Eugenio. Sabeu aquell que diu que és un indi, un argentí i un del Senegal que estan parlant català i han de passar-se al castellà quan ve un català i els parla en castellà? Doncs, lamentablement, no és un acudit. La segona capa de la norma de convergència al castellà és la de passar-se al castellà el primer símptoma de no comprensió.
Un parlant de francès, per exemple, quan s'adreça a algú i l'altre per algun motiu no l'entén, el que fa és repetir el que ha dit. Un catalanoparlant, en canvi, canviarà automàticament al castellà. Així, una simple distracció de l'interlocutor o un soroll que no ha permès captar bé el missatge es converteix en una altra conversa en català que es perd, quan el que seria normal és repetir en català. La tercera capa de la norma de convergència al castellà és quan un catalanoparlant troba algú que parla català però amb dificultat o amb accent estranger i automàticament li canvia al castellà. Us imagineu que un francès es troba amb un alemany que està aprenent francès però que com que el seu francès encara no és prou bo passa a parlar-li, per exemple, en anglès? Doncs això tan absurd és la tercera capa de la norma de convergència al castellà. Quarta capa de la norma. El catalanoparlant es troba amb un interlocutor que contesta en castellà o inclús que digui que no parla català. Automàticament, el catalanoparlant canvia al castellà, sense tenir en compte que potser la persona no parla català, però l'entén perfectament. Segons l'IDESCAT, el 94,4% de la gent que viu a Catalunya entén català. Això vol dir que encara que la persona contesti en castellà o que digui que no parla català, en 94 de cada 100 casos entendrà perfectament el català. Malgrat això, el catalanoparlant canviarà al castellà a la primera. Abans de passar a la cinquena i sisena etapa, aturem-nos un segon a veure una cosa impressionant. En aquestes primeres 4 etapes, milions de catalans cada dia es passen al castellà, tot i que ningú en aquestes 4 etapes els ho hagi demanat. És per pensar-hi, no? Seguim. Ara sí, a la cinquena capa de la norma de convergència al castellà, l'interlocutor diu expressament que no entén el català. Aquí, el semàfor sembla posar-se en vermell i el catalanoparlant canvia automàticament al castellà. Però atenció, si l'interlocutor entén el castellà, amb una mica de bona voluntat per les dues parts, el catalanoparlant podria fer com fan els parlants de qualsevol altra llengua. Parlar més a poc, repetir els conceptes i fins i tot ensenyar-li una mica de català a l'interlocutor. Tenint en compte que el català i el castellà són dues llengües romàniques molt properes, no hi hauria d'haver gaire problema. En comptes d'això, el catalanoparlant canvia directament al castellà. Fent això, no només renuncia a parlar la seva llengua, sinó que li envia un missatge al seu interlocutor. No cal que tu t'esforcis a entendre català perquè jo ja renuncio a parlar la meva llengua materna. Per últim, la sisena capa de la norma de convergència al castellà. Sant Ginés explica que a aquesta etapa s'hi arriba quan l'interlocutor, després d'intentar mantindre's en la seva llengua, rep una petició o una ordre d'abandonar-la. En aquesta situació, un altre cop, el catalanoparlant opta per canviar al castellà. Però ens recorda Sant Ginés que hi ha més alternatives. De vegades, fins i tot, finalitzar la comunicació. Doncs sí, finalitzar la comunicació. Per què no? Imaginem que un francès intenta parlar amb una persona, però descobreix que aquesta persona només sap parlar alemany. A ningú li escandalitzaria que el francès finalitzés la comunicació. I aquí algú dirà que el cas és diferent, perquè el catalanoparlant sap castellà. Suposant que fos així, tornem a la cinquena etapa i girem la truita. Si l'interlocutor sap castellà, si hi posa una mica de la seva part, també entendrà el català, que és una llengua romànica molt similar a la seva. I si no li ve de gust fer aquest esforç, potser és ell qui realment dona la comunicació per finalitzada i no el catalanoparlant. Cal que ens desempalleguem de tanta imposició acumulada i aprendre a pensar fora de la gàbia que han construït segles de repressió contra el català. Viurem més feliços, sense estrès lingüístic i, de pas, farem que el català estigui més present al dia a dia, que estigui viu i que l'aprengui cada cop més gent. És veritat que hi ha algunes poques persones que no suporten que li parlin en català, però si et molesta que et parlin català a Catalunya, el problema el tens tu. I no és un problema lingüístic, precisament. Desfer segles de repressió requereix feina. Per això, al nostre web trobaràs material de reflexió i acció per girar la truita a la submissió lingüística. Entre aquests materials trobaràs l'article de la Gemma Sanginés i una entrevista molt interessant a Ferran Suai al Diari de la Llengua, on explica com és que hem mamat la submissió lingüística com la conducta normal. I per últim, cal que la presa de consciència s'estengui com una taca d'oli. Per això, si aquest vídeo t'ha semblat interessant, comparteix-lo amb la gent que t'envolta. Moltes gràcies.